Amb el concert de cloenda Balaguer, capital de la Sardana 2022, aquesta tarda al Teatre Municipal, la ciutat ha posat el punt i final oficial a la celebració de la capitalitat de la Sardana. El concert l'han protagonitzat la Cobla Mil·lenària i l'Orfeó Balaguerí, i en ell els assistents han pogut gaudir de l'estrena de la Sardana sota l'esguard del Sant Crist de Balaguer, del compositor Josep Cassú, que ha rebut durant l'acte la medalla al mèrit musical. Sempre ho dic, que quan una persona ha treballat molt per la Sardana, i jo n'he fet un munt, doncs llavors sempre és gratificant que al final t'agraeixin d'una manera el bé tot això que has fet, que demostra que alguna cosa hem fet bé. I llavors em fa molta il·lusió que m'entreguin la medalla aquesta al mèrit musical. Altres composicions recuperades per la capitalitat, com lo Galop de Balaguer, amb versió per a cobla de Dani Gasulla, Aimat Balaguer de Ricard Viladesau i Balaguer Ciutat Comtal de Jaume Ventura, també s'han pogut escoltar aquest diumenge. El director de la Cobla Mil·lenària, Francesc Cassú, ha dit a Ràdio Balaguer que ha estat un orgull estar avui a Balaguer per diversos factors. Per la Cobla Mil·lenària és un fet curiós, si res més no, ells estan molt lluny de casa, però molt orgullosos de participar en aquesta clausura de la capitalitat. Incideixen diversos factors que hi ajuden, no? El fet de que a la persona a qui li entreguen la medalla al mèrit musical va dir: home, per agrair-vos us dedicaré una sardana al Sant Crist de Balaguer, a més, i s'estrenarà avui. I després la participació de l'entitat una mica coral, no? d'aquí a Balaguer, amb la participació de l'Orfeó, amb la qual clourem el concert, farem aquestes sardanes tan balaguerines, no? que en fi, jo crec que portarà que tot plegat sigui un bon concert. Esteve Vial, president de l'Orfeó Balaguerí, ha recordat que aquesta entitat ha tingut present la capitalitat en tots els seus concerts. A l'Orfeó vam dedicar-li a l'any de la capitalitat tota una primera part del nostre concert i sempre les sardanes durant aquest any 22 de la capitalitat van ser presents a cada un dels nostres concerts. I al final de tot va ser una espècie de trobada entre l'associació de la capitalitat de la Sardana i l'Orfeó, que ens vam oferir a participar al concert de cloenda i els altres quasi ens ho venien a demanar. De manera que ha sigut una coincidència perfecta i nosaltres, a l'Orfeó Balaguerí, molt contents de poder-hi ser. Durant l'acte també s'ha pogut veure un petit videoresum dels fets més destacats de la capitalitat de la Sardana 2022. Jaume Marvà, president de l'Associació Balaguer Capital de la Sardana, ha fet una valoració molt positiva de tots els actes que s'han fet al llarg de l'any de la capitalitat. Doncs la veritat és que la valoració no pot ser més que positiva. Tanquem un any ple d'activitats, hem quedat esgotats, però hem quedat super satisfets del que s'ha fet i sobretot jo voldria ressaltar 3 coses. 1, la gran qualitat de tot el que han programat. 2, la gran implicació no només de la gent sinó de les entitats. I 3, aquesta capacitat d'arribar a molts públics, perquè no ens han volgut limitar només al públic sardanista, sinó que han volgut arribar a tothom. I per això han programat una varietat d'activitats brutal per arribar a tota la gent de Balaguer i no només als sardanistes. Al matí els actes han començat amb una visita comentada a l'exposició Costumari Balaguerí, Tradicions i Folklore al Museu de la Noguera. A continuació s'ha fet la inauguració del balcó il·lustrat dedicat al músic i compositor Enric Sauret. Seguidament, les sardanes han tornat a omplir de música i dansaires la plaça del Mercadal amb la Cobla Mil·lenària, una actuació a la qual ha seguit un dinar de cloenda en un restaurant de la ciutat. Els actes de cloenda de la capitalitat van començar ahir dissabte amb una ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Mil·lenària a la plaça del Mercadal. Tot seguit, a la sala d'actes de la Casa de la Pairia es va celebrar la festa anual de la Unió de Colles Sardanistes amb el lliurament dels diferents premis i mencions honorífiques. Els actes van continuar al Teatre Municipal, on en forma conjunta la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, i l'Opardal Roquer van protagonitzar un magnífic concert. Ara Balaguer passarà el testimoni de la capitalitat a Sant Cugat del Vallès el dissabte 18 de març.